Hola, som els Toixons de la Montnegra, la cervesa artesana de l'Alt Maresme. Obrim una campanya de micromecenatge per finançar la producció d'una cervesa molt especial. La Torrentada. La Torrentada és una Doppelbock. Es tracta d'un estil d'origen alemany, de fermentació tipus lager, on els llevats fermenten els sucres dels cereals a baixa temperatura i molt lentament. Una raresa en el panorama cerveser artesà del nostre país. La Torrentada es caracteritza per un color robí fosc, aromes de pa i brioixeria, dolçor continguda i una alta graduació. Tradicionalment, moltes cerveseres han batejat les seves Doppelbock amb un nom acabat en Ator, en homenatge a la mítica Doppelbock elaborada per la cervesera paulànera Munic al segle XIX i anomenada Salvator. Poques paraules catalanes tenen la terminació Ator, però nosaltres hem buscat un mot que comença amb el vocable llegendari al mateix temps que descriu una de les característiques d'aquesta cervesa, atorrentada. És a dir, la que esdevé torrent, tot enfosquint-se, com fan els grans xàfecs que baixen pels barrancs del Montnegre fins a arribar al mar. Però no tot és tan poètic. Aquests torrents tan característics de la nostra terra arrosseguen tot el que troben per davant, incloent les deixalles que alguns, malauradament, encara aboquen en plena natura. És per això que la Montnegra està recaptant 5 cèntims per ampolla venuda de torrentada que destinarem a les neteges del fons marí del Mediterrani que realitzen el Club Esportiu Subaquàtic de Calella, popularment conegut com a CESC, any rere any. Des del seu naixement, fa menys de 2 anys, i amb més de 1.000 litres produïts, la Torrentada ha rebut una molt bona acollida tant entre els aficionats a la cervesa artesana com a nivell de competició. El primer reconeixement el va rebre a la Fira del Porc i la Cervesa 2018 de Manlleu, emportant-se el primer premi del concurs de cervesa artesana, on tenia com a rivals altres cerveses d'elaboradors molt reconeguts en el panorama nacional. Però el gran èxit va arribar al 2019 en el concurs internacional Barcelona Beer Challenge, on va aconseguir la medalla de plata a la categoria Strong European Beer, sent la millor Doppelbock de la competició. Ara bé, tenim un problema. I és que se'ns ha acabat. Molta gent ens l'esteu reclamant des de fa temps, i res ens faria més il·lusió que apaivagar la vostra set cerveser. Però aquesta és una cervesa molt costosa de fer. Requereix unes elevades quantitats de maltes, una fermentació llarga i molt exigent i un temps de guarda d'un mínim de 4 mesos de repòs a baixa temperatura. Tot això incrementa els costos de producció fins a un punt que, com a microcervesera nòmada que som, ara mateix no podem assumir. Per això demanem que ens feu confiança. Només si ens ajudeu a assolir el nostre objectiu en aquesta campanya de Beerkami, serem capaços de produir el següent lot de torrentada en un temps raonable. I no serà un lot qualsevol, sinó un lot descomunal. 1.500 litres de pa líquid que us alimentaran durant una bona temporada. Ens comprometem a intentar encadenar aquest lot amb els següents, de manera que les aixetes de torrentada no deixin de rajar.